Obriu el vostre treball de l'horari, allà on el tingueu guardat. Un cop el tingueu obert, recordeu que vam treballar l'horari a la primera de les pestanyes i encara ens en queden dues més. Anem a la pestanya número 2, fem botó dret del ratolí sobre del nom i posem canvia el nom. Escriviu ara gràfics. Anem a veure, imagineu que voleu fer una pregunta a 10 companys de la classe. Per tant, necessitarem 10 caselles. Les marco amb les vores i fixeu-vos que aquestes 10 caselles queden marcades. Ara, a mi no m'agrada treballar aquí. Vull deixar una miqueta de marge. Un cop les tinc fetes, per desplaçar-les, simplement les selecciono i faig Ctrl X, em poso, per exemple, aquí i Ctrl V baixa. I acabo de desplaçar les 10 caselles que tenia aquí una miqueta més a baix i així tinc marge aquí dalt i aquí. Molt bé. Ara un truc per anomenar-les. Cliquem aquí i fem 1, cliquem aquí i fem 2, cliquem aquí i fem 3. Així és una manera molt lenta de treballar. Fixeu-vos que amb els ordenadors hi ha petits trucs. Ho borro tot. Si jo poso aquí un 1 i aquí un 2, ara puc seleccionar aquestes dues caselles i fixeu-vos que en el moment en què seleccionem caselles apareix una mena de botonet negre aquí a la cantonada. Si poso el ratolí just a sobre, clico i amb el botó principal clicat arrossego cap a baix, deixo anar i automàticament segueix la numeració. 1, 2, 3, 4, 5... Fixeu-vos que en un moment les tenim completament numerades. Si el que voleu és repetir una mateixa cosa a totes les caselles, tornaríem a fer el mateix només amb una casella i aquest cop en lloc de numerar el que fa és copiar. Heu vist la diferència? Vale. Torno a desfer, fico un 2, selecciono i numero. Molt bé, aquestes caselles les puc fer petites. Aquestes seran les caselles dels 10 companys als quals preguntaré la següent pregunta. Què prefereixes? Gat o gos? D'acord? Com que tot això són les possibles respostes, totes aquestes caselles les torno a marcar, totes les vores, i ara vaig preguntant amb els companys. Que en diu gat, un altre en diu gos, un altre en torna a dir gos, un altre en torna a dir gos. Ja he preguntat amb els 10 companys i em surten aquests resultats. Ara podria comptar, però amb l'Excel el que podem fer és que ens compti automàticament les caselles. Per tant, anem a veure la suma total d'aquestes caselles. Clico aquí i atenció, escric la tecla igual i escric el següent, suma. Obro un parèntesis amb la tecla Shift i ara clico la primera de les caselles i amb el botó clicat arrossego cap a baix i tanco un parèntesis amb Shift i apreto la tecla Intro. Automàticament em suma. No només això, sinó que modifico les coses. Dic, per exemple, aquí poso un 2 i automàticament em fa la suma. Aquí poso un 4 i automàticament em poso la suma. Aquí poso un 1. Veieu? És sempre automàtic. Poseu el que poseu, ell us suma el total. Anem a fer el mateix pel gos. Recordeu, clico la casella un cop, fer l'igual, obrim parèntesis, seleccionem totes les caselles tinguin números o no, deixem anar, tanquem parèntesis i apretem intro. Si us heu equivocat, perquè ara m'he deixat la paraula suma, simplement cliqueu la tecla de borrar i torneu a començar. És així de fàcil. Recordeu que heu d'escriure suma abans d'obrir el parèntesis. Tanco parèntesis, igual. Ara sí. D'acord? Ja tenim aquí els totals. Com que ja tenim els totals, ara puc agafar dos dels valors que necessito per fer un gràfic de barres. El primer és les opcions gat o gos. Selecciono les dues caselles, Ctrl C per copiar, em desplaço aquí al costat i enganxo Ctrl V baixa. Ara simplement copiem els totals, 4 i 6. Doncs aquí eren 4 i 6. Aquí en lloc de fer Ctrl C, Ctrl V baixa ho hem de fer manualment. Un cop tinguem això, podem seleccionar totes les caselles i dir que es marquin totes les vores. I ara, atenció, selecciono aquestes 4 caselles i insertaré, vaig a la pestanya Inserció, un gràfic, en aquest cas el vull fer circular. Clico circular i triarem si el volem en 3 dimensions o en 2 dimensions. Va, anem a fer-lo en 3. Clico. I fixeu-vos que automàticament m'ha fet
un gràfic on el color blau representa el gat, que serien 4, i el color vermell representa el gos, que serien 6. Això, si busquem aquest símbol podem desplaçar i si busquem aquest altre símbol en una diagonal podem fer gran o petit. També heu de saber que un cop teniu el gràfic seleccionat, si aneu a disseny, podeu canviar el color i també des de disseny i aquí podeu canviar diferents maneres de veure el vostre gràfic. Per exemple, aquí li posem un títol i percentatges. Aquí desplacem, aquí ho fem així. Aneu mirant totes les opcions per veure quines us agraden més. Jo en aquest cas posaré on apareguin un títol i percentatges. Per canviar el títol, cliquem al títol, 2 cops, borrem el que hi posa i posem la pregunta que hem fet. I ja tenim el nostre primer gràfic creat. Recordeu d'anar guardant de tant en quant amb el disquet. Com que és un arxiu que ja teníeu guardat a PRI, en principi, clicant a desar es guarda tot a PRI. Si no, recordeu que podeu fer fitxer, anomena i desa, i li torneu a dir que ho guardi a l'escriptori amb el nom que vulgueu. Aquí tenim l'arxiu i ara no oblideu de desar-lo a PRI, al vostre pendrive o al vostre drive.